A la Vall d'Albaida, el bloc està governant a diversos ajuntaments, entre ells el d'Agullent o el de Quatretonda. En el cas d'Agullent, l'equip encapçalat per Jesús Pla està al consistori junt al PSPB-PSOE. Després de 4 anys, l'actual alcalde es torna a presentar per continuar la gestió portada a terme al front de l'Ajuntament. Sí, després d'estos 4 anys de treball dur, intens, de tots els regidors i regidores del bloc, en què hem aconseguit implantar nous serveis, millorar els serveis que n'hi ha, realitzar noves infraestructures necessàries per al poble. Ara, en l'any 2011, ens plantegem la propera legislatura, en primer lloc millorant totes aquestes infraestructures i serveis que hem implantat i creant noves infraestructures i implantant nous serveis. Durant aquests 4 anys han sigut moltíssimes les gestions realitzades per els veïns i veïnes d'Agullent, com els treballs de millora i recuperació de la font i pantanet del Benejar o les activitats culturals i la reforma de la Casa de Cultura. Una gran llista d'obres i gestions que des del bloc han gestionat pel benestar de la població. El candidat a alcalde d'Agullent per el bloc ens parlava d'algunes de les propostes que ofereixen al programa electoral. El programa electoral, com heu pogut llegir, té una part fonamental dedicada a les persones, dedicada al benestar social, dedicada als majors, dedicada als joves, però també té una part fonamental dedicada a la creació de noves infraestructures o a la recuperació d'infraestructures que Agullent tenia, com per exemple la tradicional xarxa de rec, que en obres urbanístiques que es van realitzar en la dècada passada va resultar desfeta i ara toca recuperar-la. Això és un exemple del que nosaltres pretenem fer. En quant a Quatretonda, el bloc està governant també amb el PSPB-PSOE, però en aquest cas els dos partits es van dividir l'alcaldia 2 anys cadascun. El candidat del bloc de Quatretonda ens parlava de per què es tornava a presentar una vegada més. Jo em torno a presentar una altra volta perquè m'agrada aquest poble, perquè és el meu poble i vull continuar treballant per al meu poble, igual que porta ja des de molts anys, des de l'any 83, que és la primera volta que em vaig presentar. I això és un dels motius. Un altre dels motius és perquè els meus companys m'han demanat o han volgut que jo continuara altra volta liderant o estirant en el primer lloc en la candidatura del bloc nacionalista. I després perquè em crec que el projecte del bloc tant a nivell local com a nivell de País Valencià. El bloc ha realitzat durant aquests 4 anys molt de treball i ha gestionat subvencions i ajudes per donar nous serveis a la localitat i conservar els edificis existents. Ara es tornen a presentar per continuar treballant per al seu poble. Bàsicament, a nosaltres el que més ens preocupa avui en la vida de Quatretonda és el problema del treball, la falta de treball, i per tant, bàsicament o fonamentalment, intentarem prendre iniciatives per a promoure el treball, com pugui ser la construcció del polígon industrial, que en principi està paralitzat per problemes de finançament, però que independentment dels veïns nosaltres buscarem finançament per a que no sigui una càrrega per als propietaris dels terrenys, perquè pensem que això és fonamental. Si tenim disposició de sòl industrial, es podrà establir alguna indústria i donar treball a la gent del poble. Els altres sectors que han sigut tradicionalment importants així en Quatretonda, com l'agricultura o la construcció, actualment estan en una crisi profunda i haurem de buscar alternatives. Esta és la principal tasca que volen dur endavant només accedisquen a l'alcaldia, però treballaran per altres apartats com urbanisme, benestar social, cultura o esports, propostes que ja han presentat a la ciutadania de Quatretonda.